Les ombres i experiments han captivat el públic garriguenc aquest diumenge al Patronat amb l'obra Noctiluca de la companyia garriguenca Artristres, un espectacle on el protagonista és la cuca de llum, un insecte que poca gent ha vist i reconeix. A l'hora de començar a fer l'espectacle vam dir, però si el més al·lucinant és com fan aquesta llum, no? I la gent, quan ha vist el llum, però no ha vist la cuca, no coneixen la cuca com és, no? Vam començar a donar-li voltes a la cosa i clar, aquí vam entrar en el món de la bioluminescència, que és inacabable. El fil conductor de l'obra passa per l'investigador naturalista Luca, fascinat per les cuques de llum. A partir del fenomen de la bioluminescència, el públic s'endinsa en una història de misteri i fantasia i viu situacions divertides i màgiques. Al mar, amb els peixos, amb els bolets, amb les plantes... I aquí el que fem és una mica la idea d'aquest naturalista, d'aquest investigador, que vol arribar a aconseguir d'una manera molt la llum pròpia, fer com les suques de llum i fer estalvi energètic, i fer llum com una altra font d'energia. Utilitzar llenguatge científic, però de manera còmica, també ha estat un dels reptes de la companyia. Hi ha molts que sí que coneixen, hi havia una noia que és especialista precisament en bioluminescència i m'ha dit que era fantàstic de la manera que ho havíem explicat, no? Perquè entrava molt bé, molt bé. I després la gent que no coneix, que no havia vist mai una cuca de llum, doncs ara sap com és, quina forma que té i el més important de tot és que s'ho han passat bé. Un espectacle per a totes les edats que ha aconseguit submergir el públic en l'atmosfera onírica a la qual porten els protagonistes de Noctiluca.